La proximitat significa treballar a peu de carrer i a prop de la gent i ha de ser l'eix central de l'actuació dels agents de la Guàrdia Urbana, que són autèntics experts de la ciutat amb dècades i dècades d'experiència. És per això que una de les moltes coses que impulsarà aquest nou pla director és la figura de la policia de barri, amb 73 agents de la Guàrdia Urbana que seran els referents en cada un dels barris de la ciutat. Ampliem el grup de delinqüència urbana i reforcem la divisió destinada a trànsit, aquesta última especialment necessària per afrontar un dels reptes que tenim tots sobre la taula, reduir l'accidentalitat a la ciutat. El pla director fa també un pas endavant en tot allò que fa referència a la transparència, reforçant la informació a la ciutadania com a eina fonamental per incrementar encara més la valoració i la confiança de la ciutadania cap al cos de la Guàrdia Urbana de Barcelona.